Cap de setmana de carnaval amb èxit rotund de participació tant a les rues com entre el públic. Malgrat el fred intens que ha fet en els darrers dies, els rubinencs i les rubinenques no s'han quedat a casa i amb unes disfresses en la majoria de casos molt treballades i ben originals han omplert el dissabte a la tarda el centre per veure la gran rua. Star Wars, pirates, miners o fins i tot una Mary Poppins van fer el recorregut, enguany una miqueta més curt, a causa de les obres que s'estan fent al centre de la ciutat. La cercavila de les 18 comparses, de les quals 17 entraven al concurs, van sortir de la plaça Pearson fins a arribar a la plaça del Doctor Guardiet, on es va fer el gran ball de carnaval amb xocolatada prèvia per combatre el fred. Des de l'Ajuntament s'han mostrat molt satisfets perquè el carnaval és una de les festes més participatives de l'any. Sempre està bona feina quan les coses es preparen amb com s'ha preparat el carnaval. El fet d'escurçar el recorregut no és més que una qüestió conjuntural per unes obres que hi ha en l'ampliació de la illa, i el que és important és que el recorregut que hi ha es pugui gaudir. Les 18 comparses que es presenten, que estan a la rua, 17 que hi van a concurs, una que és fora de concurs, han estat molt de temps preparant aquesta desfilada, i la veritat és que evidentment no deslluirà res que el recorregut sigui una miqueta més curt.